Els principals mitjans hidràulics que ha utilitzat Barcelona al llarg de la seva història han estat, en primer lloc, els que la ciutat ha pogut. Perquè hem de tenir en compte que Barcelona no és una ciutat que tingui al seu abast i en un mitjà proper grans recursos hidràulics. Té, bàsicament, els dos rius, que li són propers, el Besòs i el Llobregat, que són dos rius mediterranis, amb un cabal no gaire abundant i que pateixen tota la problemàtica de la climatologia mediterrània, és a dir, un cabal molt escàs a l'estiu i grans riuades a la tardor. La ciutat de Barcelona, històricament, des de la seva fundació en època romana, ha utilitzat l'aigua del Besòs en diverses etapes, de diverses maneres, ha utilitzat la capa freàtica amb pous que s'han explotat pràcticament fins a les primeres dècades del segle XX i, per descomptat, ha utilitzat l'aigua del Llobregat d'una manera molt tardana ja, a inicis del segle XIX, per usos de regatge, i a inicis del segle XX per operacions industrials i d'abastament d'aigua. Però sempre ha estat una ciutat que ha fet el seu desenvolupament demogràfic, el seu desenvolupament urbà i el seu desenvolupament industrial amb recursos hidràulics molt minsos. Ha estat un dels grans reptes de la ciutat que amb uns recursos tan escassos ha assolit fites de desenvolupament tan importants i tan espectaculars, com és avui en dia la realitat de la ciutat i el seu entorn. La gent bevia aigua, era igual l'alçada del rec. Tant eren els que vivien a la punta de baix com els que vivien al final. Tothom bevia aigua del rec. Si no rentava cap Si no rentava cap amunt. Normalment l'anava a buscar més amunt. Era una aigua molt freda, sobretot a l'estiu es notava molt fresca. I després la gent anava a rentar. Molta gent no tenia aigua corrent. I havien fet una espècie de... li deien burros. Una plataforma. Unes plataformes. 4 potes, ben lligades amb fusta, i una plataforma per sobre de fusta. I una pedra. A sobre, una pedra, perquè les dones rentaven, tiraven la peça a dintre de l'aigua, com que era aigua corrent, feien així, cap avall el sabó, i es rentava així. Els repartidors, el repartidor, sí, s'embussen de vegades, tens d'anar a netejar, que torni a tenir aigua els que en gasten, perquè si no, no raja, s'embussen. I llavors el tallen amb un particular. Esclar, hi ha els repartidors que reparteix l'aigua amb els que viuen als pisos, a les cases. Després hi ha el tubú general. El tubú general, normalment, si no fan obres al carrer així, no passa res. Ara, com que en tant fan algun forat, te trenquen el tub, llavors ja tens d'anar a la mina, tens de tancar l'aigua... Es desmunta tot el circuit. Com que van vasos comunicants, la cosa es trenca la cosa.
El meu pare havia d'anar a Barcelona i feien fer uns partes de les hores que estaven i això, i el dia que havia d'anar a l'Ajuntament a portar el parte, doncs a la millor no hi havia ningú. I a la millor telefonaven que es havia de posar els motors en marxa perquè donaven aigua a Barcelona. Llavors, el meu pare em va ensenyar a mi a engegar el motor. Bueno, però pots pensar que devia ser... No, engegar el motor, Carme. Jo havia de baixar baix al pou, a posar les escobilles, i havia de tornar a pujar i donar voltes a les rodes i havia de posar-lo en marxa, perquè no hi havia ningú. Hi havia una plataforma amb el motor, motors de baix. I hi havia 3 motors, però era un que funcionava. Llavors allà havia de baixar, jo no me'n recordo ben bé, però jo sé que treia les escobilles, això sí que me'n recordo, havia de donar voltes a la roda, havia de mirar que l'agulla arribés a un punt determinat perquè el motor es posés en marxa. Els avis de la meva mare ja van néixer a la masia de l'Esparver, just amb una font que hi havia, que porta el mateix nom, el nom de l'Esparver. La gent potser no sap per què en deien la font de l'Esparver, però és que aquell temps, i encara hi són ara, hi havia esparvers que ve a ser com un halcón, que ara diu un esparver, un rapinyaire, i com que vivien allà dalt i tenien les gallines per fora al carrer i tot, doncs quan venien a dormir, deien, ves que venen els esparvers, tanqueu les gallines. I anaven a veure tots, anaven a veure aigua amb aquesta font. A baix del camí esparver hi havia un pati molt gran que en deien el pati de la Mondeta, que hi havia unes 7 o 8, 10 casetes petitetes, amb els seus jardins i tot, i al mig hi havia un pou. I la gent se subministrava de l'aigua aquesta que sortia del camí de l'Esparver. Per beure, era aigua neta i polida. Quan hi havia un sequedat que havíem d'anar en el reixador a posar unes comportes per tancar l'aigua, per exemple, a les 10 o les 11 de la nit anàvem 2, l'encarregat i el que estava el funcionari, jo o el que fos o l'altre. Però el diumenge a les 4 de la nit havies d'anar tu sol a treure allò. Quan a darrere hi havia una presa d'aigua d'1 metre d'alçada. Tu obries la porta, entraves a dintre amb el carburero, havies d'anar posant un peu una banda aquí, una banda aquí, i llavors, quan hi havia la planxa, tombar la planxa, un pic l'havies vençut, llavors tota l'aigua marxava de cop. I una vegada se'm van portar a mi, tot i sort que vaig quedar enganxat a la porta, si no, bueno, en fi, i coses que van passar que no havien d'haver passat. Si per anar a tancar, que hi havia un pam d'aire, anàvem 2, quan hi havia 1 metre d'una engomada d'1 quilòmetre, perquè només hi havia d'anar 1. En el moment en què Cerdà fa el seu projecte i repensa la ciutat,
la tecnologia que s'utilitza de cara al subministrament d'aigua a la ciutat no és gaire diferent de la que utilitzaven els romans, de fet, no? Inclús, si es miren els conductes de terrissa que s'utilitzaven i així, els trobaríem igual amb una ciutat romana. I, de fet, moltes ciutats romanes, Roma entre elles, tenia un sistema de bastiment molt més imponent que el de Barcelona a mitjans del segle XIX. No? O sigui, per tant, es podria parlar molt de les diverses fases del període tradicional, però en conjunt hi ha una gran estabilitat. I els grans canvis es produeixen a partir, sobretot, de la segona meitat del segle XIX, a partir de 1867, no? que entra en tota una nova tecnologia que suposa canvis en tots els ordres i també canvis de l'ordre cultural, que és un aspecte molt, molt important. No?